Més de 12.000 alumnes participaran dels graus i màsters que la URB ofereix durant el curs 2022-2023. La universitat afronta la major crescuda d'alumnat de l'última dècada amb un increment de més de 3.000 estudiants de grau. És un dels principals aspectes que ha destacat el nou rector en la inauguració d'un curs en què la universitat prepara un pla per ajustar el pressupost a l'encariment de l'energia. Aquests pressupostos tindran també com a novetat les actuacions derivades de l'emergència climàtica. Tots sabem el preu de l'energia com està, la universitat no és aliena a aquest problema i per tant també haurem de fer un pla per adaptar aquesta despesa a les possibilitats de la universitat. Pallarès també ha apuntat la voluntat d'implementar mecanismes per aconseguir la major implicació possible dels estudiants i treballar per fer un relleu generacional de professorat. Són reptes que el nou rector de la URB ha deixat sobre la taula en una inauguració del curs acadèmic que ha comptat amb la lliçó inaugural del catedràtic de prehistòria Eudald Carbonell. En ella, el paleontòleg ha advertit que la globalització del món actual pot derivar en el col·lapse de l'espècie humana si no hi posem solució. La nostra espècie, que és un híbrid molt interessant que ha recollit i ha integrat diversitat biològica des de fa desenes de milers d'anys i que aquesta consciència que hem adquirit, que encara no hem socialitzat, i la nostra capacitat crítica ens allunyi del fantasma de l'espècie imbècil que som. Aquest és el principi d'esperança, deixar de ser imbècils. La lliçó inaugural del curs acadèmic de la URB ha comptat amb la presència de les principals autoritats polítiques de la demarcació i ha estat presidida per la consellera de Recerca i Universitats, Gemma Geis.